A la cuina, bons productes i molta cura i atenció a l'hora de manipular-los. Aquest és un dels consells de la Carme Ruscalleda, al seminari en línia que la DOP Siurana ha organitzat aquest dilluns a través de la plataforma Zoom. Una sessió en què la xef cuinera i escriptora barcelonina ha conversat amb el periodista Xavier Grasset per reivindicar els productes de quilòmetre zero i propis del territori, com és l'oli d'oliva verge extra DOP Siurana. A la vida domèstica es fa servir cada vegada més, eh? Cada vegada més per fregir s'utilitza l'oli d'oliva, precisament per tot el que ens ofereix saludablement. Tots ens volem cuidar. Mira, aquesta setmana, el dia 13, serà el dia del wellness, del healthy style. I precisament són aquestes actituds davant de la vida saludables. I l'oli d'oliva sabem que ens aporta tots aquests valors de salut. Or Gourmet, tal com s'anomena la sessió, s'ha dirigit a tots aquells professionals de la gastronomia interessats en millorar les seves receptes. De fet, també ha comptat amb la presència del president del Consell Regulador de la DOP Siurana, Antoni Galceran, que ha posat en dubte la possibilitat de celebrar la tradicional festa de l'oli nou. I, evidentment, és la presentació de l'oli nou i aquests olis sí que són aquests olis més verds, potser de principi de campanya, més fruitats, amb més picant, amarg, i no tan dolç com les olives madures, que és més endavant. Aquest any no sabem segur, encara en aquest moment, si podrem arribar a fer-les. Ja portem més de 20 anys tant a Reus com a Tarragona fent-les i aquest any està en l'aire. Ruscalleda ha posat sobre la taula la importància d'utilitzar productes de proximitat a la cuina, aprofitant el moment per animar a tothom a preparar els seus plats amb oli d'oliva.